Hola a tots. Primera frase musical de la nit de Nadal és nit d'alegria. Allà que anem. Vos la toco sencera per a que escoltéssiu com és. Fins aquí, ben curteta, una altra vegada. Comença en la nota sol i fem sol, sol, la. Tres notes, molt fàcil. Sol repetida i un la. Sol, sol, la. Allà que anem. A que sí que vos surt. Tornem a provar. Recordeu que heu de bufar molt fluixet, com si diguéssiu quasi sense aire. Si bufeu així, sona fatal, pita. I si bufeu massa fort, també pitarà molt, molt fluixet. Tornem-hi. Vale, doncs ara afegirem una altra vegada sol i farem sol, sol, la, sol. Torno a baixar el dit. Sol, sol, la, sol. I ara superfàcil, perquè ve tres vegades la nota més repetida. Torno. I ara de tres. I us ensenyo la partitura d'esta primera frase musical on he apuntat alguns elements de llenguatge musical que voldria que repasséssiu, d'acord? Ens veiem aviat. A practicar! Salut i música!